Aquí a Figueres sempre aneu vestides així? No, és que avui són les fires de Santa Creu. Què, ja hi ha les fires? Doncs ara hi vaig, cap allà. Fácil, sencillo, emocionante y divertido. Aquí tiene usted lo que usted buscaba, lo que usted esperaba. La máxima atracción de la Thank you.
aquesta gent no em vol cap bé. Està ben clar. I l'Anna que no arriba. Ai, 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 no serà que... Pots explicar el que passa? Que no ho has vist. Et seguien i eren els sicaris de la marquesa, els inoxidables. Vine, hem de fugir d'aquí, sigui com sigui. Ep. Jo havia quedat aquí fa més de mitja hora amb l'Anna i encara no ha arribat. Tu saps qui és? Qui és l'Anna? Espera, és aquesta. Fixa't. Que l'has vista, tu? No, però és molt possible que jo també corri perill. Vine, no podem perdre temps. Però on anem, ara? A la zona, conec una entrada secreta. On hi ha?